Decorar la casa en Nadal és un costum molt estès. A este taller es pot aprendre a fer eixos centres de Nadal que lluiran estos dies de festa. Branques de diferents arbres, alguns d'ells molt relacionats amb el Nadal com els pins, són el punt de partida per elaborar-los. A partir d'ací, la imaginació és fonamental per fer un bon centre de Nadal. I és que encara que totes partixen de la mateixa matèria primera, cadascuna li dona el seu toc personal. Lleva varias variedades de pino, lleva este tipo de piña que no son de aquí, que yo me las he cogido de un pueblo que voy en verano, y luego lleva esto que es típico de la Navidad y las hojas estas. Cogiendo de todo un poquito, se va poniendo así con un poco de paciencia y bueno, y la verdad es que queda espectacular, queda muy bonito. Amb gust i habilitat van prenent forma. Quan el centre ja és com més o menys s'esperava, és hora de començar a posar els elements decoratius. A esta taula poden trobar tota classe de complements, ciris de diferents maneres i cintes dels colors més típics d'estes dates, tot per acabar de donar el toc nadalenc a estos centres. Normalment els que veus en les tendes, potser la forma no t'agrada o no t'acaba. Volia fer-lo més rústic enguany i que duguera més verd, i en les tendes això no pot ser perquè és herba i llavors està viva i no pot ser. L'he fet en plata i en blau perquè l'entraeta la tinc així un poc rústica en aquests tons i llavors he decidit fer-lo allargaet i que se vegi també el plat de baix, que és molt bonic. I amb el centre de Nadal quasi acabat és hora de l'esprai. El Nadal té els seus colors característics, però sempre es poden introduir variacions. Normalment es fa sempre en roig i dorat. N'hi ha gent que li agrada més en blanc, doncs, clar, se fica l'esprai en blanc i que es fa el que és blanc, però, vamos, la majoria se fa en roig i dorat. Fer el centre de Nadal un mateix és una activitat que agrada, i més si s'aconsegueixen resultats com estos. Elles no els canviarien per cap de comprat. Es mejor hacérselo una porque, no sé, tiene más... Se hace con mucho cariño. Este, por ejemplo, es para mi hija y pues lo estoy haciendo con mucho cariño. Y es mejor hacerlo que comprarlo. Además, pasas el tiempo, lo aprendes y es una experiencia bonita. Porque se le fa una mateixa, es una cosa que alegra molt lo que es el Nadal. Y es muy bonito. Es más bonito que comprarte cuatro boletes y cuatro tonterías. Y es más bonito. El taller de centres de Nadal es repetís any rere any i sempre té bona acollida de públic. Han estat dos dies de taller amb una trentena de participants. És el primer any, però sempre havia tingut il·lusió per fer-me jo mateixa el centre de Nadal. I enguany, quan tenia temps i han fet un torn de vesprà, m'ha caigut bé i he vingut a provar. Jo me vaig apuntar l'any el primer any. M'encantava, no tenia temps de vindre i al fer-ho de vesprà tinc l'oportunitat de vindre. I enguany encara no m'he enterat igual, perquè és una cosa que adorna molt, en res se fa i Elvira mos ho explica, mos dona moltes idees i en quatre coses tens un centre que val ni paraules. A l'acabar la sessió, moment de replegar i emportar-se estos centres de Nadal que podran tindre a casa els pròxims dies.